Considerem que no el per què, sinó el com. La cultura hauria d'aportar tres aspectes relacionats amb la sostenibilitat. El primer d'ells, el que posem més l'accent, és que considerem que s'han de crear xarxes temàtiques, xarxes geogràfiques, per poder desenvolupar la sostenibilitat des de les diferents vessants. Un altre dels aspectes o reptes que considerem fonamental és la creativitat. El món de la cultura, si desenvolupa alguna cosa, és la imaginació. Considerem que és fonamental, un dels reptes que cal desenvolupar és la creativitat, perquè des del món de la cultura es puguin desenvolupar projectes sostenibles basats en la innovació, en serveis i en productes culturals. Perquè respecte a la diversitat cultural considerem que és fonamental el seu desenvolupament, perquè és una de les ànimes dels projectes culturals. És el que permeten arrelar els projectes al territori i que aquests siguin identitaris i que s'apropin a tothom.